vingut de totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Des de Lleida amb autocars cap a la costa han fet cap aquest matí amb la guitarra i la senyera. Tarragona i Girona finalment semblava que hi faltava gent, han arribat a Barcelona. I uniran el sud i el nord amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. La lluita venia i ve de lluny, però fa 10 anys vam constatar que junts ho podem aconseguir tot i que si treballem amb un objectiu clar som imparables. Posem-hi el coll i endavant les atxes! Si nosaltres, des del carrer, com a societat civil, podem fer-ho, les institucions també, i els ho hem d'exigir. Comencem a teixir, ara i aquí, una estratègia unitària per arribar a aconseguir allò que tots volem, la independència. Si sabem què volem i sabem on volem anar, per què no treballem per aconseguir-ho? Jo sóc optimista i estic convençuda que amb l'empenta que veig avui aquí teixirem una estratègia unitària. Si empenyem, avancem. I us ben asseguro que no sempre ens entenem en tot, però hi plantem cara plegats. Per això, avui reivindico la unitat estratègica per fer front a una de les situacions més difícils que hem viscut mai. Si anem tots plegats des de la diversitat, ens en sortirem! L'1 d'octubre, el 3 d'octubre, les vagues que hem fet, cada una de les manifestacions són el camí a seguir. Unitat popular i estratègica per la independència. Seria difícil pensar que després del mes d'octubre del 2017 veuríem els jutges fent de policies, els policies fent de polítics i els polítics dictant sentències. I per damunt de tots ells, un rei que mana i mena a la por ellos. No ens fa por l'autocrítica, però una cosa sí que hem après. Només la força de totes i tots ens permetrà decidir qui volem ser, què volem ser i com volem ser. Fem allò que l'Estat no espera. Construïm si cal desobeint.
Impulsem el debat constituent. Formem-nos en les jornades formatives del debat constituent, omplint de contingut la Catalunya que vindrà i a través dels debats constituents decidim allò al que mai renunciarem. Mai no renunciarem al dret d'escriure i viure la nostra història pròpia. Mai que ho escoltin bé i que ho escoltin per sempre. Deia Joan Fuster que la política o te la fas o te la fan. Doncs, amics i amigues, és hora de remengar-nos i fer política col·lectivament. Només així tindrem l'estat que desitgem. Moltes gràcies. Visca Catalunya! Gràcies, Carme Sansa, Ada Parellada, Isona Passola, Jordi Domingo Titot i Lluís Llach. Les vostres eleccions ens apoderen a totes i tots. Les vostres eleccions ens ajuden a canviar la realitat. Organitzem-nos! Mobilitzem-nos! Siguem eina de país. No violència no és una paraula, és estratègia. L'estratègia per aconseguir la independència. És la lluita imprescindible per fer canvis, per canviar i tornar a prendre el poder. I si et compromets, si ens comprometem, fem-ho bé. Amb accions ben definides. Amb estratègia, amb objectius marcats. No tinguem por de denunciar injustícies, de no cooperar amb l'opressor. I desobeïm les lleis injustes. Tenim el dret a desobeir. I siguem creatius plantejant alternatives, per no repetir sempre les mateixes accions. Fem de les nostres accions un bumerang contra l'Estat. Apoderem-nos. Per trencar amb la repressió. Apoderem-nos. Ara! Ha arribat el moment i ens toca moure fitxa. Et toca moure fitxa. Com la de les sufragistes. La marxa de la Sal de Gandhi. Rosa Parks. Martin Luther King. Nelson Mandela. El moviment LGBTI. La caiguda del mur de Berlín. La vaga dels tramvies a Barcelona. La guerra de l'aigua. Els insubmisos. Noms i fets que han canviat la història. Victòries que han canviat realitats. Apoderem-nos, com la victòria de l'1 d'octubre. Quan vam buscar una alternativa a la repressió. A la prohibició, a la violència. Vam vèncer l'Estat amb tot el seu poder. Vam deixar en evidència la seva supèrbia. Hi va haver urnes. Hi va haver paperetes. Vam defensar les escoles i vam votar. Vam votar fent la desobediència civil més gran de l'Europa recent, creant una alternativa. Perquè quan ens apoderem, podem tombar la repressió de l'Estat. Un Estat que vol que abandonem la lluita, que no vol dialogar ni negociar. Un Estat que ens vol sotmesos, que no ens reconeix i vol redefinir els límits de la llibertat. Però quan ens apoderem, ho podem aconseguir tot. Com l'aturada del 3 d'octubre. Vam donar resposta a la repressió. Érem un grup divers, però cohesionat, i ens vam fer escoltar per la comunitat internacional. Vam dir
que l'autodeterminació és un dret on no té cabuda la violència. No ens podem permetre perdre l'embat ni renunciar al nostre objectiu. Organitzem-nos, escoltem-nos, aprenguem noves alternatives. Canviem hàbits per fer-nos forts, que ens facin ser una eina de país. Tu ets eina de país. Mai no renunciarem als nostres drets. No permetrem que l'Estat marqui el ritme. No renunciarem al nostre poder per quimeres ni falses expectatives. Perquè preferim el diàleg, sí, però un diàleg sincer, sense repressió, ni xantatges, ni por. Volem diàlegs possibles en lloc d'impossibles, perquè la repressió no és diàleg. Perquè el xantatge no és diàleg. Perquè una porra contra el vot no és diàleg. Per això hem d'estar preparats per crear alternatives. Per conjurar-nos com l'1 d'octubre, per apoderar-nos en tots els espais de poder. Necessitem un govern preparat, un parlament disposat. Perquè avui, la societat civil, hem sortit al carrer per dir alt i clar que el nostre objectiu és la independència. Que exigim una unitat estratègica, que combatem la repressió, que persistirem als carrers. Que ens apoderarem en nous espais, que pressionarem a qui no faci la feina. No renunciarem. No estem disposats a tornar a l'autonomisme. No estem disposats a parar per retrocedir. Perquè aquest canvi és exigent, crític i constructiu. I per això sortirem al carrer, més que mai. La gent del carrer ens mobilitzem. Ens mobilitzem per apoderar-nos. Farem més. Ho farem millor. Perquè avui hem aconseguit fer l'11 més difícil dels últims temps. Afeblim els poders de l'Estat. Apoderem-nos amb un poder propi. Perquè som Sou eines de país. A Europa és urgent que els nostres drets electorals i els dels nostres representants, el del president legítim Carles Puigdemont, el del vicepresident Oriol Junqueras i el del conseller Toni Comín, siguin respectats. Que des del 1 d'octubre també s'ha convertit en sinònim de democràcia i llibertat. Una independència que ara mateix és l'única garantia de salvaguardar els nostres drets bàsics i fonamentals. Així que l'objectiu és clar i ho tornarem a fer, i tant que ho tornarem a fer. I veient la resposta d'avui tinc la confiança que, a més, ho farem bé. Moltes gràcies. Inscriviu-vos al Consell de la República i feu tsunami. Visca Catalunya! Amics, amigues, ho heu tornat a fer! Deien que no hi seríeu, deien que estàveu cansats, espantats per la repressió, farts de la divisió, deien que us quedaríeu a casa. I aquest any, un any més, ho heu tornat a fer. Arribats d'arreu dels països catalans, heu omplert Barcelona de dignitat i de llibertat. Moltíssimes gràcies! Per això, amics, us ho direm ben fort i ben clar. Vosaltres sou els imprescindibles, els qui doneu la cara sempre, els qui sempre hi sou, els qui mai defalliu. Gràcies, moltíssimes gràcies.
I no oblideu mai, és el 80% de la ciutadania d'aquest país la que ha empès incansablement aquest país cap a l'autodeterminació. I vam ser tots i cadascun de nosaltres, els qui vam defensar les urnes de l'1 d'octubre. Que li quedi ben clar a l'estat espanyol, si amb la sentència del Tribunal Suprem busquen castigar els responsables de l'1 d'octubre, que vinguin a trucar a les portes de les cases de més de 2 milions de persones que vam desobeir col·lectivament. Perquè sí, ens han jutjat a tots. I des del Tribunal Suprem, des de la Moncloa i l'Usos, van pensar que amb la seva repressió, que amb la brutalitat policial, que amb el seu a por ellos aturarien el moviment sobiranista, que abandonarien l'objectiu de la independència. Doncs bé, si ens volien aturar, aquí tenen la resposta, alçats de nou, més determinats que mai, perquè la seva repressió només ha servit per una cosa, per enfortir la nostra convicció que el nostre país de drets i llibertats no hi té cabuda en el seu règim del 78. Davant d'un estat que l'únic projecte que té per Catalunya és el de la fractura i la divisió, ens toca arremangar-nos i explicar arreu la república que volem, una república de drets i llibertats, on ningú sigui menystingut per la llengua que parla, on ningú sigui perseguit per les seves idees o per les cançons que canta, on ningú sigui marginat pel seu cognom, pel color de la seva pell o per la seva condició sexual. Una república on no hi hagi una de cada 4 persones que viuen al llindar de l'exclusió i de la pobresa, com passa ara. Una república que no giri el cap davant del dolor dels altres, davant de la crisi humanitària d'aquesta Mediterrània que ens agermana. Per això defensem aquest projecte possible, valent, inclusiu, el projecte de la República Catalana. Algú escrivia fa poc, recordant el filòsof Renan, que la nació és un plebiscit constant i les aportacions dels nouvinguts són tan importants com les dels que ja hi eren. Aquesta és la Catalunya que volem, el país just, lliure, acollidor, de totes i per tothom, que tants han somiat. El país de Rodoreda, de Montalbán, de Rosalia i de Valtòny, el país de Miguel Poveda quan canta Margarit i quan recita Lorca, aquesta barreja imperfecta i meravellosa que ens ha fet fort contra els intolerants, perquè sí, som un mur contra el feixisme i sempre ho hem estat. Porque somos los nietos de los que no agacharon la cabeza durante la dictadura, los hijos de los que lucharon por todos los derechos que ahora un rey que ya no es nuestro soberano nos quiere quitar. Dicen que Cataluña está dividida, que hemos roto la sociedad, pues que les quede bien claro, enfrente tienen una ciudadanía que cuando les tocan sus libertades responde como un solo pueblo que ama su libertad. I avui som aquí per tornar a fer d'aquesta diada un clam per la dignitat, un crit d'autoestima col·lectiva, però també per fer un avís al govern de Pedro Sánchez, aquest govern que perverteix el diàleg i busca la confrontació, aquest govern que a través de l'advocacia de l'Estat, que depèn directament d'ells, ha decidit no fer cas de les Nacions Unides i alinear-se amb les tesis dels ultres de Vox. Senyor Pedro Sánchez, el termini de Nacions Unides era clar. Li queden 2 mesos per alliberar els presos polítics. Faci-ho o incomplirà la legalitat internacional. Li queden 2 mesos. I si a hores d'ara algú encara creu que criminalitzant les nostres llibertats, que enviant el nostre govern a l'exili, que condemnant els presos polítics, que perseguint els més de 1.000 represaliats per la causa de l'1 d'octubre, si algú es pensava que aquest país es quedaria a casa avui i amb la sentència, és que no us coneixen, és que no ens han volgut conèixer mai, és que no saben qui som. Però escolteu,
Escolteu-me bé, sabeu millor que ningú que hi ha una sentència dura, una sentència llarga, que busca castigar-nos, humiliar-nos, busquen venjança i escarni. Per això ens ho recorda sempre des de Lledoners la persona que hauria de ser aquí ocupant aquest lloc. Us parlo en nom d'en Jordi Cuixart, el desè president d'Òmnium Cultural, i faig meu el seu clam. Si ens condemnen per exercir els drets fonamentals, si ens condemnen a tots per defensar la democràcia i la llibertat, que ningú no en tingui cap dubte. Ho tornarem a fer, tornarem a exercir tots i cadascun dels drets que siguin condemnats. Perquè quan la injustícia és la llei, la desobediència civil és un dret i no renunciarem mai a defensar els nostres drets amb la lluita no violenta com a instrument legítim per canviar les realitats i les lleis injustes. Amics i amigues, el camí que ens queda serà llarg, no serà fàcil i ens caldrà, com deia Gandhi, sacrificis i acceptar les conseqüències dels nostres actes. Davant hi tenim un estat venjatiu, però davant la seva venjança, la vostra determinació. Per això, als nostres polítics els hi demanem sentit d'estat. No ens perdem més en batalles estèrils i construïm plegats la resposta democràtica davant d'aquells que ho faran tot per salvar el seu règim de privilegis. Ho devem als presos que ara ens miren per televisió, des de Lledoners, des del Puig de les Basses, des de Mas d'Enric, ho devem també als exiliats, però sobretot ens ho devem a tots vosaltres. I escolteu, si en algun moment ens flaquegen les forces, si per un instant ens sembla que tot s'esfondra, mireu-vos als ulls. Mireu els ulls dels qui ara us envolten, gent que no coneixeu de res, però amb qui heu decidit compartir aquest projecte polític. Mireu-vos als ulls i ompliu-vos de dignitat i d'autoestima col·lectiva, que tot el que hem fet és molt gran. Imagineu-vos tot el que farem amb tanta força. Mireu-vos als ulls i tingueu esperança, perquè vosaltres sou l'esperança d'un país que mai no es rendeix, l'esperança d'un sol poble que, malgrat tot, passi el que passi, continuarà avançant sempre fins la seva llibertat. Visca la llibertat i visca la república! La nostra necessitat de garantir la cohesió social i també el creixement econòmic. La nostra necessitat de reconeixement nacional, de decidir nosaltres mateixos com volem governar-nos. Avui mateix tenim una altra mostra, una enèsima mostra de que tots aquests arguments, de que tots aquests motius segueixen intactes. Avui mateix el president del govern espanyol ens ha encoratjat a aquest territorio de este país a celebrar la fiesta. Territorio. Ni nació, ni país, ni poble, territorio. Aquest és el reconeixement nacional que tindrem si continuem a l'estat espanyol. I sobretot, posem en valor les nostres victòries. Aprenem també de les nostres fortaleses. La força hi és, la tenim nosaltres a les nostres mans, als nostres caps, als nostres cors. Acabem junts el que vam començar junts. La llibertat no ens vindrà regalada per ningú, s'ha de conquerir. Volem una nació lliure, una societat més justa i no farem marxa enrere. Visca Catalunya lliure! Moltes gràcies a tots tres. Ara també volem donar les gràcies a totes i tots
els que heu vingut avui aquí. Cada any som un exemple més de perseverança i compromís. Davant dels dubtes i les incerteses, només cal mirar al nostre voltant i veure que seguim endavant, que no ens aturem i que si hem estat capaços d'arribar fins aquí, som capaços d'arribar a assolir la independència.